Hola, em dic Judit Pons, sóc la responsable de suport a la gestió de l'Hospital de Sant Pau i us explicaré quin és el sistema de costos per pacient que tenim a l'hospital. El primer que us explicaré quin és l'objectiu de costos per pacient, quin magatzem de dades, quin model tenim de cost, quina és l'evolució del model, exemples i per què ho utilitzem. L'objectiu de cost per pacient és conèixer què ens costa qualsevol contacte assistencial del pacient amb l'hospital. Per exemple, un pacient que ens entra per urgències acaba sent necessària intervenció quirúrgica, d'aquí passa la rea i després l'ingressem, què ens interessarà saber? Doncs què ens costa les hores d'ocupació d'urgències, què ens costa l'atenció mèdica, qualsevol prova diagnòstica que se li faci a urgències, què ens costa? Un cop entrat a quiròfan, què ens costen les hores d'ocupació quiròfan, les hores de personal quirúrgic, les pròtesis i material quirúrgic que se li hagi implantat o hagi sigut necessari, què ens costen les hores d'ocupació a la sala, i un cop ingressat ens interessarà saber què ens costen els dies d'estada, l'atenció d'infermeria, les proves de laboratori, els fàrmacs, les dietes, qualsevol cost que hagi tingut mentre el pacient estigui ingressat fins a la seva alta hospitalària. Per poder saber què ens costa un pacient i tenir totes aquestes dades, és bàsic importar totes aquestes dades, incorporar-les en un magatzem de dades. Aquest magatzem de dades, el nostre BI, incorpora informació tant assistencial com econòmica. La informació assistencial d'on l'obtenim? De SAP i SH agafem totes les dades, hospitalització, de quiròfan, de consulta externa, de gabinets, rehabilitació i d'urgències. Del CMBD tenim tota la informació de dades clíniques i administratives. D'Oncofarm i Sant Medicació tenim tota la informació de fàrmacs i citostàtics que se li dispensen a un pacient. I dels departamentals tenim informació de laboratoris, diagnòstic per la imatge, radioteràpia i sang, i banc de sang. Tota aquesta informació assistencial que us he comentat va identificada per pacient. Després tenim una altra informació econòmica que l'obtenim de SAP-CO, que són costos per centre de cost i classes de cost, de SAP Recursos Humans, plantilla, nòmines i guàrdies, i de SAP MM, tot el que són consums de material sanitari i fàrmacs, tota aquesta informació que també volquem a BI anirà a pacient via driver. A part d'aquesta diferenciació entre costos assistencials i costos més econòmics, diferenciem aquells costos en la que ens ve determinat el preu d'adquisició amb un preu extern de proveïdor, i els que tenim que calcular el preu i o utilitzem un driver per imputar-ho a pacient. Quins són aquests costos que imputem via preu extern? Tenim tot el que és la farmàcia, les pròtesis i material quirúrgic, banc de sang i proves exteriors. Tots aquests conceptes de cost tenen un preu que ens ve determinat per un proveïdor. Quins són els costos que hem d'imputar via driver o s'ha de calcular el preu per imputar-ho a pacient? Tenim les unitats d'hospitalització, el bloc quirúrgic, les urgències, l'atenció mèdica, tant d'hospitalització, cirurgia com urgent, i tot el que són proves i rehabilitació. Les unitats d'hospitalització s'imputen al pacient en funció del nombre d'estades per sala, excepte urgències i rea, que va en funció de les hores d'ocupació. Què considerem un cost d'una unitat d'hospitalització? El cost d'unitat d'hospitalització seria el costos de personal, infermeria i administratiu. Aquests costos ens venen imputats per recursos humans, imputats a centre de cost. Tot el que és farmàcia i material sanitari ens ve des de logística també, seria totes les peticions que fa la sala d'aquest material imputat a centre de cost. I tot el que és el cost d'hostaleria i d'espai, utilitzem uns criteris, uns drivers. Per exemple, subministres seria en funció de metres quadrats ponderats, la neteja en funció de les hores en què s'ha netejat cada un dels espais. Com imputem el bloc quirúrgic? El bloc quirúrgic l'imputem en funció de les hores d'ocupació de quiròfan, és a dir, des que el pacient entra a quiròfan fins que surt. Què considerem com a cost de bloc quirúrgic? Doncs, igual que amb les sales d'hospitalització, tenim tot el cost de personal, tenim el servei d'esterilització, que també el tenim com a més cost de bloc quirúrgic, tot el cost d'equipament, que en el bloc quirúrgic té una importància, és un cost important, subministres i espai. Les urgències. Com s'hi puten les urgències? Doncs igual que el bloc quirúrgic, seria des de l'entrada d'aquest pacient a la sala d'urgències fins a la seva alta o el trasllat a sala o amb un bloc quirúrgic en cas d'intervenció. Què considerem com a cost d'urgències? Doncs igual que amb els altres, tot el que és el cost de personal, material i fàrmacs no imputats, subministres i espai.
En quant a l'atenció mèdica, l'atenció mèdica el que fem primer és calcular què ens costa el cost d'una hora de servei mèdic. El cost d'una hora d'un servei mèdic seria tot el cost de metges, adjunts, residents, administratius, tots els costos de gestió del servei i ho dividim per les hores assistencials d'aquell servei. S'imputarà pacient doncs 15 minuts per estada, 30 minuts per alta i 40 minuts interconsulta. En quant a quiròfan, doncs s'imputarà, tal com hem dit abans, des de les hores que ocupa la intervenció quirúrgica pel nombre de cirurgians i l'anestesista. I en quant a urgències, imputarem en funció de les hores d'assistència per pacient. Això és el que us he comentat abans, com es calculava el cost del servei mèdic. I com a proves i rehabilitació, tenim tot el que són serveis centrals, rehabilitació i gabinets, que en principi, si tenim els costos actualitzats, es fan en funció d'escandall actualitzat. I en cas de que no els tinguem actualitzats, el que fem és calcular unes URVs per cada un d'ells. Per tant, tot el que són proves i rehabilitació va en funció dels escandalls, on es determina el temps del tècnic, mèdic, material i equipament utilitzat. A part de tots aquests costos que us he explicat, tenim tota una sèrie de costos que considerem via un percentatge. Aquells costos en què no tenim un criteri objectiu per repartir, calculem quin percentatge representa sobre els directes i ho imputem en el cost del pacient. Què serien? Doncs seria el cost de les direccions assistencials, gestió de pacients, farmàcia, recursos humans, economia i finances, gestió i sistemes d'informació, serveis generals, comunicació... També hi ha tota una sèrie de costos que no considerem en el nostre model, i aquests costos són aquells que no estan relacionats amb l'activitat de l'hospital. Totes les col·laboracions que fem amb altres hospitals, amb altres entitats, tampoc es consideren despeses financeres ni d'altres exercicis. Com us podeu imaginar, això és un model amb evolució constant. S'incorporen noves tècniques, nous materials, per tant, implica tenir que anar a fer escandalls constants, recalcular costos d'intervencions. En quant al tema d'infermeria, si us en recordeu, tot el que és estades anava per dies d'estada i el que voldríem és ponderar-ho en funció de la complexitat de les cures d'infermeria. A urgències era per hora d'entrada i de sortida i el que ens agradaria és poder-ho ponderar per la patologia o el diagnòstic d'aquell pacient que s'ha fet a urgències. El test quirúrgic actualment és un full quirúrgic que s'omple a mà des de l'hora d'entrada i hora de sortida, quins professionals intervenen, i això tenim pendent d'instal·lar un software que ens ho farà tot automàtic i després millorar la que és la nostra eina de vell. Us explicaré uns exemples d'informes. Tenim tot el tema d'un informe de proves complementàries que va en funció d'escandalls, un informe de cost per intervenció, que això ho fem en funció del registre quirúrgic, és a dir, són dades que ja ens provenen del SAP, un informe de cost per pacient i un de GRD. Coses de proves complementàries, per exemple, aquí podem veure el laboratori de genètica, on tenim totes les proves que fa genètica, el cost de l'extracció de l'ADN, el cost del reactiu, quin és el temps de tècnic i el temps d'adjunt per analitzar o per fer la determinació d'aquesta prova, quin cost de personal representa, quin cost d'aparell, i per tant tenim que aquesta prova en concret, la 465, té un cost directe de 203. I un cost total de 310. Aquí la diferència seria el cost indirecte i el d'estructura. I això ho tenim per totes les proves complementàries, que no venen ni per registre quirúrgic ni tenim cap informació automatitzada. Aquí tenim un cost d'intervenció. Això ens va en funció del registre quirúrgic. Ens ho omplen des de quiròfan. Aquí tenim, per exemple, les intervencions de cirurgia vascular. Quina la intervenció en el pacient, quin procediment se li ha realitzat principal, quin número de cirurgians hi han intervingut, el número d'anestesistes, les infermeres, quantes hores ha estat al quiròfan, quantes a la rea, quina pròtesis i quin cost de pròtesis ha tingut aquesta intervenció, quin cost de material quirúrgic, cost de quiròfan, de cirurgià, d'anestesista i de rea. Això ens implica que aquest pacient, amb aquest procediment concret, li ha costat 5.193. I així tenim per totes les intervencions que es realitzen a l'hospital. De la mateixa manera que us he explicat abans que tenim el cost de la intervenció, que seria aquí que es podria desplegar fins al mínim detall, en aquest cas serien 6.800 la intervenció que s'ha fet en aquest pacient, la pròtesis que se li ha implantat a aquest pacient val 1.078,
L'hospitalització, que si us recordeu anava en funció de les estades, amb la sala on hagi estat ingressat, ens ha costat 3.894. En quant a farmàcia, aquí us he fet una mica perquè veieu el detall que arribem de fàrmac, el cost que ens ha costat cada un dels fàrmacs que se li ha dispensat al pacient. A nivell de laboratoris també tenim que ens ha costat totes les proves que s'han fet en els diferents laboratoris a nivell també de prova. Aquí recordeu que tota la part de proves complementàries va en funció d'escandalls. I després tenim el del banc de sang, diagnòstic per la imatge i prestacions, que també arribaríem al detall de prestacions i que si recordeu del principi us havia comentat que el banc de sang que ens ve determinat pel preu del proveïdor. Tenia el banc de sang que és extern a l'hospital. En canvi, tot el que és diagnòstic per la imatge, igual que laboratoris, aniria en funció d'escandalls. Això què implica? Això implica que aquest pacient concret ens costa 16.185 euros. Que si ho mirem per la... i comparem amb la resta de pacients que han tingut el mateix GRD, podem veure que el nostre pacient seria aquest. Com podeu veure, en aquest cas, és un GRD amb molta dispersió. O sigui, els pacients tenen costos molt dispers. El cost mig serien 12.000 euros. De la mateixa manera que tenim cost per pacient, per agrupació de pacients, obtenim el cost del GRD. El GRD seria un agrupador homogeni que utilitzem tots els hospitals, que agrupa pacients per procediments i diagnòstics. Aleshores, tots aquells pacients que tinguin els mateixos procediments i el mateix diagnòstic se li posa la mateixa etiqueta de GRD. El GRD el que ens permet és comparar-nos amb altres hospitals. Per exemple, en aquest cas, en el GRD 169, que es classifica en quatre severitats diferents que corresponen també a costos, és a dir, la severitat 1 seria la menys complexa, la 4 la més complexa, podem veure que a l'hospital tindríem que el 169, que és procediments toràcics i abdominals vasculars majors de severitat 1, té un cost mig per l'hospital de 10.000, per pacient de 10.000, mentre que per l'hospital aquest GRD en concret li suposaria 135.000 euros. Per què? Doncs perquè té 13 pacients que se li ha fet aquest GRD. Aquí tenim les estades que representa a nivell d'hospital aquest GRD. Són 99. El total cost de cirurgia, o sigui, el cost que ens implica tots aquests pacients, totes les cirurgies que se li han fet en aquests 13 pacients, 78.000 euros. Aquests 13 pacients han gastat 12.000 de pròtesis, han estat ingressats i totes les estades d'aquests 13 pacients han representat 36.000 euros, farmàcia 2.800, laboratoris 1.580 i en quant a proves complementàries 3.516. I això ho tindríem per tot el GRD i totes les severitats. Recordeu que cada darrere té els pacients i cada pacient el seu cost. I per suma, obtenim el cost del GRD i severitat. Aquí és on ens permet fer la comparativa amb la norma REC, que és on tenim els diferents hospitals que tenim costos a Catalunya i a Espanya. Passem les dades en aquest magatzem de dades corporatiu. Llavors podem veure que en el nostre cas a l'hospital seria una mica més cas que la norma. La norma estaria en 17.913 i l'hospital tindria en 18.581 de cost mig. Serien aquests 18.581 que us comentava aquí dalt. I llavors podem veure en quin dels conceptes és els que tenim, podem tenir millora. Per exemple, aquí podríem veure que en la cirurgia l'Hospital de Sant Pau, en aquest GRD en concret, és molt més cara que el que és la mitja dels hospitals d'alta tecnologia, que és amb qui ens comparem. I després tindríem amb el cost de farmàcia, també tindríem possibilitats de millora. Llavors, el GRD ens serveix per comparar-nos amb altres hospitals i a part també ens serveix per, com que tenim tots els pacients agrupats sota el mateix GRD, podem veure els pacients quina dispersió tenen i quins d'ells són outliers i per què. O sigui, ara podríem apretar un d'aquests botonets i ens aniríem a parar el cost per pacient que hem comentat abans. I també tenim tot el que és la composició del GRD. O sigui, aquest GRD tindrem que el 35% del seu cost és hospitalització i el 46% és cirurgia. Per què ens serveix tot el tema de costos per pacient? Costos per pacient ens serveix per comparar costs de diferents tècniques per tractar la mateixa patologia, per analitzar costs de noves activitats, analitzar costs d'eficiència en funció d'estalvi d'estada, les hores de quiròfan, materials utilitzats, ens permet, tal com hem vist abans, fer benchmarking cost versus tarifa, cost versus altres hospitals, valorar si ens presentem o no a concursos de productes intermedis, establir tarifes, no CatSalut, establir tarifes per projectes de recerca, és a dir, tenim moltes...
tenir un sistema de costos per pacient ens permet fer això i cada vegada té més utilitat. Bé, espero que us hagi servit, que s'hagi quedat tot clar i fins a la propera.